Bé, mestre. Abans de començar a explicar-vos com aprenem en el centre i com som a l'Escola Samuntada, us volem donar algunes informacions, d'acord? Si al llarg de la sessió teniu dubtes o teniu preguntes, agraïm que feu ús del xat. La Conchi i la Sònia aniran prenent nota d'aquests dubtes i preguntes que us puguin anar sorgint durant la presentació i les anirem posant en comú. Llavors, també dir-vos que avui ha sortit, se'ns ha comunicat les places que s'ofertaran a les escoles de Sabadell. Ens ha impactat una mica la notícia, perquè encara no ens han donat una explicació oficial, però sí que us podem adelantar que a P3 sortiran 23 places, no 25 com les que eren inicial. Llavors, creiem que és correcte que us ho diguem ara, que tingueu aquesta informació perquè la nostra consciència ens demana que us ho diguem. I per una altra part us volem dir que com a escola ens sap molt greu la situació que potser es dona aquest any, que és que tenim 18 germans, fa 2 cursos que vam haver d'assumir 2 bolets, per tant, això ha fet que tinguem un volum de germans aquest any per P3 més elevat de lo normal i això sabem que implica que no puguem acollir a tots els nens i nenes que ens agradaria. Som una escola que fa 7 anys estem vivint un canvi, som una escola que ens agrada poder compartir el nostre projecte amb el màxim de persones possibles, però aquest any som conscients també que serà complicat i ens sap molt greu per totes vosaltres, per totes les famílies, però us intentarem acompanyar en aquest procés i qui tingui la sort, perquè al final és una loteria, no depèn de res més que de la sort, qui pugui entrar a l'escola i qui nosaltres tinguem la sort de poder compartir el nostre dia a dia, doncs serà molt benvingut o benvinguda. I les famílies que perquè no tingueu aquesta sort o perquè trieu un altre centre, dir-vos que sí que sabem, com us dèiem en el mail, que qualsevol escola on aneu a parar, escola pública, rebreu una educació de qualitat. I si més no, l'escola pública, com us vam dir, som una escola que ens estem sacsejant i que tenim inquietud de renovació i de millora. Llavors, res, amb tot això dir-vos que comencem, anirem fent la presentació entre les 3, sobretot si hi ha algun punt que teniu dubtes, que no acabeu d'entendre o que simplement voleu que especifiquem alguna cosa més, podeu fer ús del xat. I sí que al final de tota la presentació donarem un torn de paraules que ja podreu fer servir a l'aixecar la mà i expressar-vos vosaltres mateixos i mateixes, d'acord? Doncs bé, em sembla que així inicialment no em deixo res, per tant, ara us faré la presentació, us farem una presentació on Power. I sí, 23 places, anem veient el xat que va sortint, són 23. Penseu que d'aquestes 23, en principi, 3 estan reservades per nens i nenes nets, que li diuen, d'educació especial o situació sociocultural desfavorida. Si aquestes 3 places no s'assignen, aquestes que estan reservades surten a concurs. Llavors serien 5 places. Això no ho sabem fins que no comença tot el procés. Això no depèn de nosaltres. A hores d'ara són 23 places en total. Però sabem si és a totes les escoles? A totes les escoles de Sabadell han sortit aquestes places. Per exemple, a les escoles de Sant Quirze aquesta mesura no s'ha pres, però a les escoles de Sabadell, com a mínim d'aquesta zona que ens hem pogut posar de contacte, han sortit aquestes places. Creiem que és una mesura que s'ha pres per regular el tipus d'escolarització o una mesura per al pla de segregació escolar, però això no us ho puc dir tampoc oficialment perquè no se'ns ha comunicat, però creiem que ha sigut una mesura acordada per aquest motiu. Demà sí que tindrem nosaltres les escoles notícies, suposo que vosaltres us informarà en breu. Doncs bé, ara farem la presentació i ens anem comunicant, d'acord? Intentaré anar àgil, però...
preguntes més al final, si poguéssim. Sí, si podeu fer les preguntes més de cara al final, millor, però sobretot si en la presentació en concret, en aquella diapositiva, en aquella part que estem explicant, hi ha una pregunta relacionada, la podeu fer en el xat. I llavors la Sònia i la Conxi sí que aniran moderant, d'acord? D'acord. Perfecte, comencem. Es veu bé? Vale. Mireu, doncs les portes obertes del 2021. Començarem parlant de l'escola, de la nostra escola, qui forma l'escola, qui som. L'escola s'ha muntada des de fa, com us dèiem abans, 7 anys, 8 anys. Va viure un moment de canvi molt important en el qual vam haver d'analitzar quin paper tenia les diferents parts que formem aquest centre i com podíem equilibrar el paper de totes aquestes parts per aconseguir els objectius que ens estàvem marcant, que ens volíem marcar. Com veieu, l'escola s'ha muntada està formada per famílies, per alumnes, per institucions i professionals. Són les 4 potes de la Torre de l'Aigua, són les 4 potes d'aquesta escola i són els 4 pilars bàsics. Qualsevol mesura, canvi o decisió que es pren a l'escola sempre és compartida amb les famílies o es pren amb les famílies i es comunica als alumnes o es pren amb els alumnes. Això que us volem dir que tots som importants aquí en el centre, tots fem d'aquesta escola que cada dia sigui una miqueta millor i que tinguem aquesta inquietud de millora. I les institucions ens aporten una riquesa en quant a recursos, a coneixement que nosaltres hem après a afegir en el nostre dia a dia. I més endavant us explicarem quin tipus d'institucions i quin treball fan amb nosaltres. Com és la nostra escola? Diem que la nostra escola és familiar i plural i és creativa, d'acord? Familiar i plural en el sentit que hem fet la nostra escola un espai acollidor i obert. Obert no només a fer conèixer el que fem a l'exterior de l'escola, sinó que les famílies i personalitats i gent del món educatiu, del món del coneixement, puguin entrar i puguin formar part d'aquest dia a dia. Fomentem la creació d'un ambient respectuós, de convivència i cooperació. Realment creiem en la coeducació, creiem en el respecte. El nostre objectiu és ajudar a formar petits futurs ciutadans que tinguin criteri, que tinguin una opinió, que la generin, que tinguin respecte cap al seu entorn i cap als seus iguals i que, sobretot, aportin idees, puguin crear, aportar i transferir el que saben en el seu dia a dia i en la societat. Creativa, per què diem aquesta paraula? Perquè al final fem projectes, treballem per projectes, són projectes que van sorgint al llarg del curs. No tenim un material editorial, no tenim llibres. Per tant, tots aquests projectes i tot aquest dia a dia es va generant, es genera amb ells. Això suposa que tant els nens com les nenes com l'equip en si haguem de tenir una actitud molt activa, de poder preveure el que volem fer, de poder generar un material, una activitat, una situació d'aula d'un dia per l'altre per donar resposta al que volem que els nens i nenes vagin assolint i vagin aprenent. Tots aquests projectes, com ara us explicarem, tenen com a base el currículum. Nosaltres no ens oblidem del currículum. El currículum d'educació ens marca aquests mínims, sempre els tenim en compte. Però, en lloc de seguir un llibre, el que fem és que partim d'interessos dels nens, interessos també del mestre que vol que aprengui i que entengui unes coses d'aquests nens i nenes i els portem a terme a l'aula. Sí? Vale. Quines etapes educatives tenim? Com veieu, tenim infantil i tenim primària. Infantil serien els 3 nivells de 3 anys, 4 anys, 5 anys. En aquest cas, aquest any surten a concurs 23 places, com hem dit, de 3 anys. A 4 anys no hi ha places, a 5 anys, ara per ara, no hi ha places, o sigui que la part infantil estarien complertes. Sí que us podem dir que ja hem parlat amb alguna família en concret que potser demanaven places per P4, per P5. A hora d'ara no hi ha places, però durant la preinscripció sempre hi ha moviments. No us ho podem garantir perquè a vegades no els sabem, els desconeixem, però sí que poden haver-hi moviments. Si hi ha alguna família que vol optar per provar
que el seu fill-filla pugui accedir a P4 o a P5, si fa la preinscripció aquí en el centre, no suposa que perdi la seva plaça en el centre actual, d'acord? Si es genera una plaça i pot accedir, perfecte. I si no, no passa res. És com que també has jugat a la loteria, no t'ha tocat, segueixes igual, d'acord? A primària tenim 3 cicles. Cicle inicial, cicle mitjà i cicle superior. Cicle inicial seria primer i segon, cicle mitjà, tercer i quart, i cicle superior, cinquè i sisè. I com veieu, la secundària anem a l'IES Vallès. En aquest cas, dir-vos que portem 2 anys fent aquest pas de primària a secundària amb l'IES Vallès i tot i que potser la nostra manera de treballar és diferent, perquè la metodologia que portem a terme aquí a l'escola és una mica diferent a la metodologia que es fa a secundària, en aquest cas a l'Institut IES Vallès, sí que hem començat a teixir petites maneres que ajuden a que els nens que acabin a l'alça muntada puguin adaptar-se en el Vallès. I com tota relació amb el temps, doncs aquests lligams van millorant. I el retorn que estem tenint del Vallès és bo, és molt bo. És que els nens tenen unes competències, com hem dit abans, de conversa, de treball en equip, de reflexió, de respecte, de resolució de problemes i d'aprendre a aprendre molt bones. I sí que és cert que potser la part memorística, que aquí a l'escola no és prioritària per nosaltres, no vol dir que puntualment es pugui treballar, però no és una habilitat prioritària treballar amb els nens i nenes, no la puguin fer a l'institut, l'acaben fent i se'n surten. Això també ens agrada explicar-ho perquè a vegades quan comencen aquí a l'escola i arriben a secundària hi ha famílies que poden dir, ostres, és que la metodologia és diferent. Sí, és diferent. L'únic que estem trobant maneres d'arribar a acords perquè tothom surti guanyant, no tothom, els nens i nenes que surten de l'escola i arriben a secundària i es puguin adaptar bé. Aquesta adscripció, no depèn de l'escola, això ho marca el Departament d'Ensenyament, d'Educació, i depenent de com està el mapa escolar, decideixen aquesta adscripció, que pot ser l'IES Vallès, fins fa 2 anys teníem l'escola industrial, però per motius d'escolarització es va canviar aquesta adscripció. Com construïm? Ara sí que anem una miqueta ja a la nostra essència com a escola. Com construïm aprenentatge a l'escola Samuntada? Mireu, la nostra base d'aprenentatge, la nostra manera d'aprendre, i dic nostra perquè els mestres també aprenem amb els nens, són els projectes. Aprenem seguint la metodologia de projectes. Aquí us hem volgut explicar, perquè com aquesta presentació es penjarà, perquè no tingueu només el títol, sinó també l'explicació del què és, ho podreu trobar en aquesta diapositiva. Ben bé, el treball per projecte és generar propostes pedagògiques, didàctiques, educatives, que potencien l'aprenentatge significatiu, globalitzat, funcional i transferible. Tot això què vol dir? El que volem dir és que són situacions que el nen i nena està vivint a l'aula i que li han de servir per poder-les aplicar a qualsevol situació de la seva vida. I partint de situacions molt properes, que són significatives per ell o ella, i que li siguin tan properes que després ell o ella pugui relacionar amb altres situacions que es pugui trobar. Globalitzades, per què? Perquè en una mateixa activitat podem treballar un àmbit matemàtic, un àmbit científic i un àmbit lingüístic. Si fem un experiment on hi ha una hipòtesi, on hi ha un treball de recerca, on hem de treure unes conclusions, estem activant diferents àmbits. Tots aquests projectes, dir-vos que tenen una planificació feta pels mestres. Aquests projectes es pensen prèviament, poden sorgir d'interessos dels nens o poden ser propostes donades pels mestres i sempre tenen un objectiu darrere compartit amb els nens. I sempre hi ha uns criteris d'avaluació que estaran activats, que seran els que s'avaluaran al llarg del projecte. No són espontanis els projectes, no és anar una miqueta així com és la moda o és el que toca, sinó que hi ha una intencionalitat. Tot això ho hem après amb el temps, també. O sigui, amb el temps hem anat millorant aquesta manera de pensar i d'entendre els projectes i cada vegada la tenim més segura i més interioritzada. Sí que és cert que aquest treball per projectes comporta que l'equip estigui molt format i que el conegui i que sàpiga com ha de ser el seu dia a dia i com ha de portar a terme aquestes activitats.
I també és cert que l'equip d'una escola pública, igual que la concertada, canvia un any rere un altre. I és per això que l'escola per si té un pla d'acompanyament a tots els mestres, siguin mestres antics o mestres nous. Això el que volem dir és que fem molt treball en equip. Nosaltres fem moltes trobades pedagògiques per parlar sobre aquests projectes i per posar en comú aquells neguits, dubtes o fer propostes d'idees entre mestres per millorar la pràctica en l'aula. Fugim de tasques reproductives i busquem que identifiqueu els vostres fills i filles per la seva pròpia expressió única i original a través de diferents llenguatges. Què volem dir això? No sé si vosaltres, quan éreu petits, havíeu pintat el típic full de tardor on us donaven una fulla de tardor i l'havíeu de pintar de color marró. I tothom veies moltes fulles de color marró i deies, oh, que maco, no? Nosaltres això intentem fugir. Per què? Perquè realment no li veiem un objectiu en aquesta activitat, sinó que preferim que cada nen o nena dibuixi la seva pròpia fulla de tardor per veure quina representació mental pot tenir ell d'aquesta fulla de tardor. I perquè vosaltres, quan veieu aquella activitat, aquell dibuix, digueu, aquest és el meu fill o la meva filla, ho veig clarament. Entenem l'aula com un espai dinàmic i viu. Les aules constantment estan en canvi, el mobiliari canvia cada dia i depenent de l'activitat i les parets estan plenes de vida. És una pena perquè no ho veureu i no ho veureu amb nens, sí que ho veureu dissabte, però no ho veureu amb nens i nenes, però realment les aules, tu entres i pots saber què estan fent, quin projecte estan portant a terme, què és el que està passant i ho pots arribar a respirar. Aquest any, tot i així, amb les limitacions que tenim, l'hem aconseguit mantenir, o sigui que estem contentes. Personalitzem els processos i proposem activitats obertes multinivell. Això ve a dir que quan nosaltres presentem una activitat, com no és concreta d'un àmbit, sinó que és multinivell, multiàmbit, això fa que cada nen pugui respondre-la tenint en compte les seves habilitats. Quan parlem de nivell o algú diu, quin nivell? El nivell és l'habilitat que pugui tenir el nen en aquell moment i l'objectiu que ens marquem amb aquell nen o nena en concret. D'acord? Llavors, el nivell és el nivell de cadascú, no és el nivell de tota la classe, perquè tota la classe no té el mateix nivell i això aquest any encara més ho hem vist i ho hem pogut demostrar. Llavors, cada nen o nena té el seu propi nivell, cada nen o nena ens marquem uns objectius i els hi fem conscients d'on volem que ells arribin, quin punt d'exigència tenim amb cadascú d'ells. Per això diem personalitzem. Quan parlem d'educació especial o d'atenció a educació especial, nosaltres apliquem mesures d'atenció a la diversitat universals, que vol dir que ajuden tant els nens que tenen dificultats o potser tenen una sobredotació, com els nens que tenen la seva habilitat pròpia amb un nivell estandarditzat com a grup. Per què? Perquè tu pots fer servir un suport visual que ajuda a tothom i ajuda també a aquell nen que tingui X dificultat. Ens iniciem en eines d'autoavaluació. Amb això, són paraules molt tècniques, anem bé? Sí? Vale. Les eines d'autoavaluació les vam introduir fa 3 anys, les hem introduït ja des d'infantil i és el que us dèiem abans. Nosaltres hem après també com a mestres que els primers i les primeres que han de saber en quin punt està i a on volen arribar són els nens i les nenes. I nosaltres l'únic que és molt, els hem de facilitar són eines perquè aconsegueixin aquests objectius. Llavors, com fem que tot això sigui molt conscients? Doncs amb aquestes eines d'autoavaluació, que li diem bases d'orientacions i s'avaluen amb rúbriques. I a primària, com veureu més endavant, també entren els informes d'autoavaluació, que us explicarem. Són eines que es van presentant a l'aula, que a infantil es fan de forma grupal i que després a primària cada vegada es fan més en forma individual. I com us diem aquí, els mestres, com som els mestres de l'escola? Dir-vos que som una colla de motivats, som un equip de professionals que volem aprendre, que ens agrada aprendre, que ens qüestionem moltes coses i ens agrada aprendre entre iguals i rebem també molta informació de l'exterior i d'experts que l'apliquem a l'aula i ens agrada molt provocar situacions d'aprenentatge educatives potents a l'aula per poder aconseguir el màxim d'aprenentatge i poder generar el màxim d'aprenentatge possible amb els nens i les nenes.
Llavors, al llarg del curs, a l'escola fem dos grans projectes. El primer projecte seria del setembre al gener, que us explicarà la Sònia, que la tenim centrada prenent nota. Vale. Sí. Vale, em sentiu bé? Sí? Vale. Doncs el fil conductor dels projectes que fem des de setembre a gener està relacionat amb la lectura, que és un tema que en parlarem després, ja anticipem una mica. A nivell de tota l'escola fem la lectura d'un clàssic de la literatura universal. Busquem diferents adaptacions pels diferents nivells, lògicament, i presentem la mateixa història llegida per part del mestre des de P3 fins a 6è. I cada dia es llegeix una miqueta i anem avançant amb aquesta lectura amb més o menys tots al temps, tot i que infantil, com que a vegades el llibre té 6 fulls, doncs va molt més a poc i per fer-lo estirar i fer-lo durar. I primària, doncs, si és un llibre més gruixut, doncs llegeixen un capítol cada dia i així van fent, no? I a partir de la lectura aquesta surt tot. Això fa generar tota mena d'activitats, de projectes, els noms de la classe surten d'aquí, per exemple, també, i llavors a partir d'aquí anem fent els projectes. No sé, per exemple, quan vam llegir tota l'escola 20.000 llegües de viatge submarí, una classe es va acabar dient els pops perquè sortia un pop gegant, una classe de P4, i van fer tot de projectes sobre els pops. I aquí es veu aquí la imatge on vam portar un pop a la classe, de veritat. En funció del que estiguem llegint, al costadet es veu Circe la fetillera, que és de la història de l'Odissea, d'Ulisses, i es va fer projectes a partir d'aquí. Aquesta classe es deia Polifem, i anem fent a partir d'aquí. Els noms de les classes, els projectes d'aquell any, com veieu aquí, aquests són els... hi ha el Magnet, el projecte Magnet, i hi ha altres projectes. Acabem fent una xarxa de relacions on tot el que anem aprenent es va col·locant aquí de manera cronològicament ordenada, una miqueta en funció del que anem fent, ho anem col·locant, anem establint relacions entre els conceptes que anem aprenent i diguem que el primer projecte és en relació a aquesta lectura que hem fet. Després, al final, quan la situació de Covid ho permetia, fèiem un musical de Nadal que no era tant de tema de cantar Nadales, sinó era adaptar l'obra que havíem llegit a una representació musical on els nens i les nenes interpretaven diferents passatges de la història. I una mica això és el que fem en el primer projecte. És un gran projecte que ocupa pràcticament des de setembre fins al gener i acabem per al febrer començar l'altre que ara us explicaran que té relació amb el Magnet. Molt bé. Mireu, el segon projecte que comença al febrer i acaba més o menys al maig és el projecte Magnet. Aquest projecte farà ja 2 anys, el vam iniciar, vam fer la nova aliança amb la Corporació Sanitària del Parc Taulí. I aquest any, com a novetat, estem fent els primers tastets amb l'Estruc, amb la nau Estruc, en concret amb MediaEstruc, amb tota la part audiovisual i digital. Aquest projecte es comença a planificar més o menys cap a l'octubre i es presenta als nens i les nenes en el mes de febrer. Durant el mes de febrer, març, abril, es va desenvolupant el projecte i al maig, fins al Covid, es feia una fira on es presentaven aquests projectes, on s'obria l'escola i les famílies podien venir i podien explicar als nens i nenes el que havien fet, que havien portat a terme. Durant aquest projecte, dir-vos que participen professionals, en aquest cas de l'àmbit sanitari, diferents professionals que es coordinen amb nosaltres, que fan propostes en l'aula, que ells venen aquí i nosaltres anem allà. En aquest cas, a l'Estruc, que hem iniciat aquest any amb cicle mig per fer aquesta primera prova, ells han vingut aquí 2 artistes italians, però nosaltres ara anirem allà per ajudar-los a fer la seva residència durant el mes d'abril. I la veritat és que les primeres sensacions han estat molt bones per les 2 parts i creiem que serà un projecte que es mantindrà. Això que vol dir que de cara al curs vinent, si tot va bé i la situació ens deixa, mantindrem el Magnet Taulí i el Magnet Estruc. I com veieu aquí també hi ha diferents activitats que portem a terme a l'aula.
Tot projecte comporta una documentació. La documentació ens serveix a nosaltres com una eina per saber què anem aprenent i també per avaluar-nos, i a les famílies us ajuda a conèixer i a saber tot el procés que els nens i nenes han portat a terme per desenvolupar aquell projecte. Aquí hi ha una estona de conversa, com veieu a dalt. La conversa per nosaltres és superimportant. Tota activitat quasi sempre comença amb una conversa, on hi ha la part reflexiva, on aprenem a escoltar-nos, on aprenem a opinar respectant l'opinió dels altres i a construir entre tots una opinió com a grup. I també hi ha la part de representació que veieu a la part de baix, on les activitats poden ser diverses, però que parteixen, intentem que siguin manipulatives, que els nens puguin dur a terme la seva part, que puguin fer, refer, reformular i tornar a modificar. Als nens els ensenyem a que no copiem, sinó que compartim, perquè així és la manera d'aprendre. I una miqueta ens movem amb aquest format de projecte. Com us deia abans la Sònia, fem xarxes de relacions a les aules a tots els nivells i també mapes, línies del temps per poder recollir totes aquestes dades. Aquí teniu diferents, sobretot són d'infantil aquestes imatges, després veureu més de primària. La Conchi ara us continuarà explicant. Bona tarda. Aquí us presentem el projecte 5 en Art en Dens. En aquest projecte vinculem la música amb l'art i la dansa. Llavors, és un projecte que realitzem en anglès, ho fa el Xevi, que és el mestre d'anglès, i es vincula tota la feina d'art, d'expressió motriu, de dansa, en anglès. Llavors, és un projecte que d'aquesta forma l'hem iniciat aquest any, és una de les coses que ens ha portat el Covid i que creiem que es quedaran en el centre perquè ens està funcionant molt bé. Els nens s'impliquen molt i treballes a l'anglès d'una forma dinàmica, comunicativa i expressiva. Aquí us presentem el treball del cos més natura. Aquest també és un projecte que, gràcies al Covid, l'hem introduït a l'escola. Un cop cada 15 dies, els alumnes dels diferents cicles fan el dia escolar a la natura i es relacionen amb tot l'entorn del riu Ripoll. Llavors, el nostre objectiu és conèixer l'entorn natural, social i vinculat amb un espai lúdic i d'educació física. Llavors, totes les planificacions educatives per realitzar aquestes tasques en aquest entorn natural les realitzem els mestres. La Lola Espasa, com veieu aquí en la diapositiva, és la mestra d'Educació Física, que ella surt a totes les sortides i és el punt d'unió en tota la planificació i l'organització d'aquestes activitats. I ho fem des de P3 fins a 6è. I organitzem els objectius educatius depenent del cicle on estan els nens. Llavors, per exemple, en el cicle superior s'orienten més a conèixer tot l'entorn social i la repercussió de les fàbriques, per exemple, en aquest entorn del riu Ripoll i com s'està fent una reconversió d'aquest riu. A infantil són sortides lúdiques i per conèixer l'entorn natural i fer una activitat física. I la veritat és que ens estan donant molta resposta i és una activitat que plantegem que es quedi dintre de l'escola, perquè tant com els alumnes, les famílies i els mestres estem encantats amb aquesta activitat. Llavors, això, les activitats de psicomotricitat les realitzem a la sala blava. L'únic que aquest any hem fet un impàs perquè amb el tema del Covid no la podem utilitzar, però és la sala de psicomotricitat de l'escola. Llavors, en aquest espai és on, de forma quinzenal, quan no hi ha sortida a la natura, es realitzen les activitats d'educació física, de psicomotricitat amb els alumnes d'infantil. Perquè fa formació lectora, és un altre dels puntals de l'escola. Un dels nostres objectius en el projecte educatiu de l'escola és formar lectors. Com ja sabeu, la lectura té un munt de beneficis a nivell de resultats acadèmics, de coneixement del món, de capacitat de comunicació, ampliació de lèxic, etc. I llavors la lectura està molt present en el dia a dia de l'escola. Nosaltres fem 30 minuts de lectura diària, lliure i plaent a tots els grups. I també es fa lectura modelada per part dels mestres. Com us comentàvem abans, hi ha aquest projecte del primer trimestre en el qual es llegeix tota una obra clàssica, però a partir d'aquí se segueixen llegint altres llibres per part del mestre. L'escola té una biblioteca
central que vam renovar fa poc i després cada aula té biblioteques d'aula i els mestres estem sempre en formació i aquest curs en concret estem fent una formació sobre com dinamitzar i fer de mediadors amb la lectura, perquè creiem que és un dels punts importants de l'escola. Pots passar, si vols. Creiem que els alumnes han de poder, que la lectura és una mica com l'alimentació, que mai pots dir a mi no m'agrada llegir, igual que no pots dir no m'agrada menjar, perquè hi ha tanta diversitat d'aliments i de lectures que segur que acabem trobant alguna cosa que agradi. Per tant, mirem d'oferir diversitat, com es veu aquí, còmics, àlbums il·lustrats, llibres de coneixement, llibre-joc. Segur que acabarem trobant algun llibre que agradi i que des del gust pugui acabar fent aquest objectiu de fer lectors. I aquest és un punt que a l'escola treballem molt i amb molt de carinyo, també, la veritat. Molt bé. Sí? Segueixo? Vale. Mireu, en aquest punt parlem del joc, de les sortides i de colònies. Dir-vos que enguany està sent una mica complicat per la situació que tots estem vivint i totes, però hem pogut mantenir, si més no, sortides, sortides matinals i alguna sortida de tot el dia per grups i per cicles. De normal, o dins de la normalitat, sempre fem una planificació de sortides que estiguin relacionades amb projectes o amb un objectiu que creiem que en aquell nivell en concret s'ha de treballar. Es planifiquen trimestralment, es paguen, si en el cas la quota aquí de sortides per part de les famílies és un sol pagament al curs, que després més endavant ja us explicarem, i amb aquesta quota nosaltres ja ens gestionem i l'estirem com un xiclet el màxim possible per arribar a fer el màxim d'activitats externes amb els nens i les nenes. Pel que fa a colònies, oferíem, perquè aquest any no les hem pogut oferir, només les farem amb sisè i a final de curs perquè és el seu darrer any i els volem fer aquesta sorpresa, oferíem colònies des de P4 fins a sisè. I les colònies les entenem com un moment per compartir, generar vincle, conèixer-nos tots, perquè ens n'anem tots. Des de P4 a 6 ens n'anem de colònies. És a dir, compartim espai, petits i grans. Es fa vincle de padrins i fillols, treballem molt l'aprenentatge entre iguals, el saber estar entre iguals, el saber la cura, l'atenció, i també com a mestres. Ens encanta perquè es generen uns vincles maquíssims en aquests 3 dies que marxem de colònies. De P5 a 6 són 3 dies i P4 és una nit, són 2 dies. I després sí que és veritat que a l'escola tenim la sort d'estar a l'altra banda de la Gran Via. Abans estar a l'altra banda de la Gran Via semblava una mala sort, però per nosaltres és una gran sort perquè tenim molt espai a l'escola. Tenim unes pistes gegants, un pati gegant, que són 2 pistes, que ho convertiríem en un bosc, però no ens deixen. I després tenim un jardí a la part de davant de l'escola que és espectacular. Llavors, què ens dona això? Ens dona molt de joc per jugar. Tenim actualment 3 espais de pati a la zona de jardí i 4 espais de pati a la zona de pistes. I a poc anem posant verd en aquests espais i l'anem naturalitzant una mica més perquè els nens i nenes puguin jugar, puguin ser-hi, se'ls ofereix diversitat de joc. Fa 3 anys es va prendre la mesura de retallar el tema de futbol, i no perquè no ens agradi, sinó perquè s'havien generat unes dinàmiques de futbol i satèl·lits, donant voltes en el pati, qui no jugava al futbol, i això ho vam regular a partir de delegats de classe que van prendre decisions, van fer una llista de propostes d'activitats que podien fer-se durant les estones d'esbarjo. Aquesta llista d'aquestes propostes, els delegats, els representants de tots els cursos, li van presentar l'AMPA. L'AMPA, que ja us explicarem més endavant, és molt potent i necessita molta gent, o sigui que si al final formeu part de l'escola, ens encantaria que forméssiu part de l'AMPA. Es van posar a treballar, ens han habilitat espais, tenim la part de rocòdrom, tenim la part de petanca, tenim zones de diferents nivells. Ens han millorat molt els espais tenint en compte les demandes que tenien els nens i les nenes. I això, vulguis o no, ha fet que l'estona d'esbarjo, la dinàmica que es genera sigui molt més bona, més sana i molt més lúdica, fora de conflictes com teníem anys enrere.
De tot això que us hem explicat, què passa en primària? Sabem que hi ha famílies que sou de primària. Llavors, què sumem a primària? Continuem treballant per projectes a tots els nivells de primària i continuem fent anglès a primària. L'únic que afegim, en aquest plat, li afegim algun ingredient més. Què afegim? Afegim la música, concretament treballem ukelele, teclat i bateria. O sigui, els nens coneixen, toquen, s'apropen, d'alguna manera els apropem a aquests instruments perquè els puguin conèixer, els puguin sentir. I la Rosa, que és la mestra de música, ja té aquesta habilitat per potenciar aquesta estima cap a la música. Normalment fem 1 hora i mitja a la setmana de música. L'únic que aquest any, per exemple, el tema de la bateria l'hem hagut de deixar aparcat perquè no podíem comptar amb l'espai perquè l'aula de música s'ha convertit en una aula d'un grup, però l'ukelele i el teclat l'hem mantingut. Què fem més? Ciències. Fèiem ciències infantil, però concretament li donem molta importància a la part científica, a àmbits sobretot de matèria i de física a cicle superior. Llavors, què sumem? Participació a la missió ALBA, que és un programa que promou el sincrotró ALBA, que el tenim aquí a Sant Cugat, i també a cicle inicial treballem la làmina animal, que treballa més el model ésser viu, l'empatia cap als animals, el respecte, sense arribar, no volem generar extrems en els nens i les nenes, sinó simplement que coneguin com la seva acció pot suposar o pot aportar un canvi en la manera de viure, de conviure amb un altre ésser viu. Això ho fem a cicle inicial amb la làmina animal. Treball sistemàtic. Aquest treball sistemàtic es fa durant la setmana, seran gairebé unes 3 hores durant tot l'horari setmanal i és per treballar aquells conceptes que creiem que hem de fer més èmfasis, aquells continguts, per exemple, si els hem d'explicar com es fa l'algoritme de la multiplicació, doncs haurem de parar i parlar-ne. Però primer mirarem com ho resol cadascú i després ja mirarem la manera comuna de resoldre aquella multiplicació, però ens hem de parar i parlar. Llavors, es fa en aquest treball sistemàtic. Per què? Perquè necessitarem aquesta eina potser per aplicar-la en un projecte o en una situació competencial. Religió, entre parèntesis, optativa, totalment optatiu. Hi ha nens i nenes a l'escola que fan religió. No és una religió catòlica, és una història de les religions i la família, quan arriba a primària, pot triar si el seu fill o filla la vol fer o fins i tot ens hem trobat nens i nenes que han demanat a les famílies que ho volien fer. Els nens i nenes que no fan religió fem valors, que més o menys bé, el treball de valors ho fem sempre, la part emocional la fem sempre, però fem un treball més concret en aquesta sessió que no fan religió. Els primers a l'aigua. Aquest programa dels primers a l'aigua ens ho va oferir, ens ho va presentar l'Ajuntament, formem part d'aquest projecte i s'ofereix natació als nens i nenes de primer curs. Aquest any, com tenim els grups barrejats, que us explicarem després, tenim grups multinivell, internivell de cicle, els nens de primer i segon seran els nens i nenes que faran els primers a l'aigua a la piscina els divendres al dematí. Anglès, fem sessions de mig grup d'1 hora i mitja a la setmana. També som superconscients que fent aquest temps no aconseguirem que la competència lingüística en anglès, anglesa dels nens i nens sigui excel·lent, perquè som molt conscients, perquè ens agradaria tenir molt més temps o poder dedicar o tenir més eines per aplicar-les i per poder millorar aquesta competència lingüística, però dins d'aquesta hora i mitja avancem i complim el mínim que el currículum demana a qualsevol escola. I l'avaluació competencial, com us dèiem abans. En el cas de primària continuem amb les bases d'orientacions i les rúbriques, amb la carpeta d'aprenentatge on els nens es guarden tot allò que ells consideren que els ajuda a aprendre i que poden aplicar en altres situacions i, a més, afegim els informes d'avaluació d'autoavaluació. Si les famílies no rebeu els informes que potser havíem rebut nosaltres o podríeu rebre, on el mestre avalua el nen, sinó que és el propi nen o nena que s'avalua. Ell s'avalua i després el mestre li fa un acompanyament per acabar de regular aquesta avaluació amb una aportació final de totes les persones que formen part de l'educació d'aquell nen o nena. I això és el que rebeu les famílies. També hem vist que és una manera que els nens i nenes són superconscients de què se'ls està demanant i us poden explicar realment en quin punt ells han de millorar o quin punt el tenen superben assolit. I fa 2 anys que ho portem a la pràctica i la sensació per totes les parts
ha estat molt bona. Llavors, agrupaments. Us expliquem com tenim els agrupaments aquest curs. Tot depèn de... No sabem com estarem el proper curs perquè no sabem ni la plantilla que tindrem ni la realitat que hi haurà. Llavors, com diem, hem après a tenir molta cintura i adaptar-nos a totes les situacions, ara més que mai. Llavors, actualment tenim infantil amb grups multinivell, internivell. Són 6 grups de P3 de 3, 4 i 5 anys, on els nens estan barrejats. N'hi ha 3 nens de 3 anys, 6 nens de 4 anys, 6 o 7 nens de 5 anys, d'infantil. Llavors, formen el seu grupet. Són uns 20 alumnes, més o menys. Aquestes dinàmiques no són noves, no ens les hem inventat aquí a l'escola, sinó que això és un tipus d'agrupament que es fa servir fa molts anys i realment hem vist que ens ha aportat coses molt positives a nosaltres com a mestres i als alumnes, als nens i les nenes. També hem vist com ells s'adapten a diferents situacions, com el nivell propi d'exigència de voler arribar a fer com l'altre els ha ajudat, els ha donat models, com un nen de 5 anys pot ser model de parla d'un nen de 3 anys, aquest nen de 3 anys ha modelat i ha imitat aquest nen de 5 anys o aquesta nena de 5 anys. Vull dir, ens ha obert també una possibilitat que fins ara no havíem dut a terme infantil. En el cas de primària sí que l'havíem portat a terme, aquest multinivell, i en inicial i mitjà aquest curs el que hem fet és que hem desdoblat. Hem barrejat nens de primer i segon, per una banda, i nens i nenes de tercer i quart per l'altra banda. En total s'han generat 6 grups de 16, 15 nens o nenes. Llavors, clar, això ha sigut brutal, perquè l'atenció és molt més individualitzada, podem estar molt més per tots, les activitats són molt més dinàmiques, molt més fluides i ens encantaria poder-ho mantenir, però no sabem què passarà. En el cas de superior sí que hem mantingut els 2 nivells, vull dir, s'han mantingut 5è i 6è. Un dels motius ha estat, tenint en compte la situació del grup que actualment està en 6è, que durant la pandèmia ha sigut un grup que aquell 5è no l'ha pogut acabar de dur a terme, per tant, volíem garantir aquesta preparació cap a l'institut i com volíem garantir aquest 6è que ja té una motxilla plena, però com acaba de rodonir aquesta motxilla, hem mantingut aquests 2 grups. Llavors, de cara al curs vinent, no sabem com estarem. Si la situació és com altres anys, doncs teníem agrupats els nens, P3, P4, P5, primer, segon, tercer i quart, 5è i 6è. Amb estones a primària, 5 hores, 4 hores a la setmana de multinivell, on els nens i nenes es barregen. I a infantil ho continuaríem mantenint també a estones barrejats. Si mantenim la plantilla tal com la tenim ara, doncs acabarem de prendre també decisions, si ens quedem com estem o ja veurem. Sí que dir-vos i compartir que qualsevol decisió que pren l'escola la prenem com a claustre i l'AMPA també forma part i els compartim tots els criteris que tenim en compte per prendre aquestes decisions. No prendrem cap decisió a la babalà ni precipitadament, sinó està molt pensada, molt raonada perquè al final som nosaltres els que estem aquí al dia a dia i volem el millor per totes. Programes d'innovació. Som una escola molt creativa i molt activa, com us hem dit abans. Llavors, com veieu, formem part de diferents programes. Des del 2013 estem en el programa Magnet. Nosaltres ja amb el Magnet, amb la Fundació Bofill, ja fem la broma que som el Magnet 2.0 perquè ja ens hem passat del programa, però ens mantenim aquí dins d'aquest programa per molts motius, perquè és un win-win, nosaltres compartim la nostra experiència i ells a nosaltres ens aporten també formació i recursos, o sigui que ens ajudem mútuament. Iniciarem en principi aquesta aliança amb l'Estruc, si tot va bé i si acabem de parlar el mateix idioma, això esperem aquest curs 2021. Formem part d'un grup de treball a nivell de Catalunya que es diu Xarxa de Competències, que té el seu grup 0 aquí a Barcelona. Doncs formem part d'aquest grup 0, que és on aportem les nostres experiències i s'analitzen per poder millorar la pràctica d'altres centres. I per últim, som escola formadora i ens formem. O sigui, nosaltres, diferents persones de l'equip de claustre, som formadors, acompanyem en transformacions pedagògiques i en transicions pedagògiques a altres centres, formem part de grups de treball en Rosa Sensat i a l'ICE,
I acollim alumnat de pràctiques, vull dir, no diem a ningú que no, sempre tenim molts nois i noies de pràctiques aquí a l'escola, ens agrada. I també estem en 2 grups de treball, que un és la renovació curricular a primària, s'està sacsejant el currículum de primària per fer-ho molt més competencial i globalitzat, doncs estem dins d'aquest grup de treball i també estem dins del grup de treball del currículum de l'energia, com treballar tota la part d'energia, de ciències a primària. Llavors, l'AMPA. En l'AMPA, aquí us hem posat el Clica'm perquè com després això ho trobareu penjat, pugueu consultar més informació. Com us hem dit abans, normalment l'AMPA estava amb nosaltres el dia de portes obertes, formava part, i tots els mestres, avui no hi són, però us expliquem, ara que no ens escolten, que tenim la sort de comptar amb l'AMPA que és molt activa, amb moltes iniciatives, amb molta capacitat d'escolta del que requereix o que veuran els nens i nenes i de portar-ho a la pràctica i necessiten mans, a vegades, i entre ells es van engrescant i anem de la mà. Llavors, l'AMPA són totes les famílies del centre, són sòcies de l'AMPA i quines funcions té? Doncs té el lligam entre família i escola, ara estan portant a terme iniciatives com el bicibús, el bus de peu, patis, arranjament i xerrades que proposen a les famílies, s'encarreguen de totes les extraescolars, tot i que aquest any amb tota la situació no s'han pogut portar a terme. Sí que hi ha oferta d'extraescolars amb una situació més normalitzada. S'ofereix acollida matinal, això sí, a partir de les 7:30, que aquí posa 8, però és 7:30, 7:45, ja hi ha l'acollida matinal. I a les tardes s'ofereix també l'acollida de tarda, sempre que hi hagi un mínim, aquest any em sembla que eren de 6-7 nens. Com no hi ha hagut la sol·licitud, la necessitat, no es fa. I porten tota la part de tèxtils, organitzen festes, activitats i, la veritat és que estan a tot arreu. I són també una mica la nostra ajuda en lluites quan volem millores cap al centre. Pati, mira, ha comentat, hi havia una pregunta que deia quines extraescolars es feien. El que ha comentat la Patrícia, les escoles van una mica, tiren endavant les que hi ha una demanda suficient, un nombre mínim de nens per tirar-les endavant. Aquest any no s'han fet perquè la situació sanitària no ho permetia, però fins a l'any passat es feien una gran diversitat d'activitats i, com us dic sempre, en funció de la demanda. Per exemple, es feia anglès, es feia robòtica, es feia hoquei, patins, es feia ball, s'ha fet escacs, es feia ioga, també es feia, per exemple, es feia batucada en família. Alguna activitat es permetia que hi hagués pares i fills, o pare i mare i fills, o avis, o que fos familiar i fills. I això sempre anava en funció de la demanda. A l'inici de curs l'AMPA treu tota l'oferta i llavors les famílies s'apunten i en funció de si hi ha suficients nens apuntats o no, suficients inscrits, doncs l'activitat tira endavant o s'anul·la. Hi ha activitats que són de tarda, llavors comencen a 2:45 i acaben normalment a 2:45 i també hi ha activitats per a la franja de migdia, extraescolars a la franja de migdia, relacionades amb hi havia una d'ESTIM, un dia feien art, un altre dia feien ciència, un altre dia feien més tipus llenguatge, música, etc. I què passa que aquest any no s'han pogut fer perquè per omplir grups feia falta agafar nens de diferents edats. Era molt internivell. Llavors, com que aquest any no es podia fer la barreja de grups bombolla, de nens que fossin de diferents grups bombolla, doncs no s'han pogut tirar endavant. Però diguem que hi havia una molt bona inèrcia, una inèrcia molt bonica de cada vegada més activitats amb més èxit. Però aquest any s'ha aturat una mica tot això. Val, perfecte. Mireu, la part de... tractem serveis no complementaris, la part d'extraescolars, ara tocaria menjador. Llavors, explicar-vos que l'escola, per motius d'espai, no té una cuina pròpia, sí que té un office que fa un any i mig es va reformar, es va tancar, es va fer nou. Llavors, al no tenir una cuina pròpia, nosaltres estem dins de la gestió unificada de menjadors escolars de l'Ajuntament de Sabadell i la gestiona CERS. O sigui, això surt a concurs i diferents empreses es presenten. El tipus de menjar és menjar que és la línia freda, que li diuen. Ve com precuinat, s'escalfa amb un forn i la qualitat és bona. Hi ha una comissió de l'AMPA
ja està pendent, no? Es cuida que aquest menjador, d'aquesta qualitat, estigui present i està molt a sobre del dia a dia del menjador i es coordina sovint amb aquesta empresa de menjador per poder intercanviar opinions, per buscar millores en el dia a dia també de l'àpat dels nens i nenes. És una dieta molt equilibrada, l'oferta de diversitat de menús és molt àmplia, vull dir, tenim des de nens i nenes que puguin tenir una al·lèrgia o un tipus d'alimentació més concreta, que no mengin carn, que s'adapten a tot tipus d'alimentació. Com veieu, aquí teniu els preus, que això ha arribat al moment, ja ho veuríeu, i dir-vos que des de 2:15 fins a les 3 és l'espai de menjador. Llavors, aquest espai comencen dinant els més petitets de l'escola i els nens i nenes de P3, després d'haver dinat, fan la migdiada. Aquest any la migdiada la fem a la sala blava, que era la sala que comentava abans la Conxi, que no podíem fer servir per fer la psico, sinó que la fem servir perquè dormin els nens i nenes de P3. La resta de nens i nenes fan estona d'esbarjo, però el monitor sempre ofereix possibilitats de fer, o monitora, activitats, sobretot amb els petitets. Sempre cada dia els ofereixen un taller per fer. I després una estona que sí que estan en el pati jugant. Aquí són uns horaris aproximats que us hem plantejat de com es fa aquest menjador, tot i que aquest any amb el tema de la Covid doncs, els serveis van molt més ràpids, són grups petits perquè hem de mantenir la distància, però la veritat és que estan anant bé. Llavors, espais, dir-vos que l'escola és cert que és del 1970, però això de ser de 1970, com els que ja són grans, és una sort perquè tenim espais grans, luminosos, tenim unes finestres espectaculars a les aules. Les aules en aquella època es pensaven molt bé i tenien lavabo propi, o sigui que mantenim lavabo dins de les aules, amb un petit rebedor on els nens i nenes poden deixar la seva motxilla, les seves coses. Com veieu en aquestes imatges, a les primeres imatges de dalt, les aules les hem anat renovant, el mobiliari s'està renovant. La majoria, a partir de tercer fins a sisè, les taules són grans, són compartides, són per fer un treball més en equip. Les que veieu a la foto de dalt de tot en forma de cercle són les taules que tenim a sisè, que també són polivalents. Les aules es poden quedar totalment buides perquè aquest material es retira i pots tenir un espai diàfan i el que busquem és aquesta pluralitat de maneres d'organitzar els diferents espais. Tenim la sala blava, que la veieu aquí a la foto, com us hem dit abans, que és l'espai psicomotriu. Tenim hort a l'escola, que aquest any també està sent complicat mantenir-ho en el nostre dia a dia perquè ho portem des de l'AMPA, des d'una comissió de l'AMPA amb l'escola i perquè entri les famílies, coordinar-nos està sent complicat, però tenim l'espai i l'estem mantenint una miqueta. Tenim aula de música, o teníem, perquè aquest any és una classe, però continua sent l'aula de música, on guardem tot el material de teclat, la bateria i els ukeleles, i l'aula de ciències, que és un espai que es va crear en els inicis Magnet, que va ser una dotació que ens va fer la Fundació Bofill, més l'AMPA de l'escola, on tenim inventariat tot aquell material científic per dur a terme els projectes que fem a l'aula. Llavors, ara passaríem més a la part burocràtica o administrativa del procés. Suposo que totes les famílies ja coneixeu la puntuació, podeu saber quines puntuacions podeu tenir. Ara, si voleu, després us podem aclarir, però com veieu, els germans escolaritzats o germanes en el centre o que els pares o mares hi treballin tenen 40 punts. La proximitat, veieu, si el domicili està dins de l'àrea d'influència són 30 punts, lloc de treball a l'àrea d'influència 20 punts, domicili al municipi són 10 punts, si un dels tutors tutores rep un ajut de renda garantida 10 punts, si hi ha algun membre amb discapacitat, mare, pare o germans, aquests punts serien de desempat, si no ho dic malament. Aquests no, aquests sumativen. Són els de família nombrosa, serien els de desempat, els 15 punts. Els procediments de preinscripció, aquí us hem posat les dates. Dilluns, si no m'equivoco, el dia 11, surt l'oferta definitiva de totes les escoles, que la podreu consultar. Però aquí teniu totes les dates de tot el procediment i tot el procés que es farà de preinscripció. Us aconsellem que accediu al web que ha preparat Educació sobre preinscripció perquè està molt ben explicat, molt ben detallat i sí que us podem dir que tota la preinscripció es farà
de manera virtual, telemàtica. Llavors, és un hàndicap afegit perquè ens hem de sortir tots amb aquest procés. Llavors, com a escola, us oferim i us oferirem l'ajut que sigui necessari perquè es pugui fer amb èxit. D'acord? Llavors, ara passem a la part d'aclariments, que heu escrit en el xat, que jo crec que la Conchi i la Sònia han pres nota, i també podeu fer ús d'aixecar la mà. Sí? Vale, perfecte. Vale. Hem anat contestant una mica tot, però si algú vol que fem algun aclariment més ho pot preguntar al xat i si no hi ha l'opció aquesta d'aixecar la mà i us contestarem el que necessiteu. La pregunta més reiterada ha sigut el tema de les places, que sabem que hi ha molt poc número de places, que no ho teniu fàcil. Si truqueu a l'escola durant aquests dies sobre novetats, us podrem anar informant. També preguntàveu les 3 places d'educació especial. De moment les tenim reservades, però també sabem que si aquestes places no s'omplen amb un tipus d'alumnat que ho necessiti, s'obriran dintre de l'oferta. Però ara mateix no us ho podem confirmar perquè no tenim més informació. Algú preguntava quines escoles tenim en l'àrea d'influència. Per poder conèixer les escoles que us tocarien a cadascuna de vosaltres, hauríeu d'entrar a la pàgina de l'Ajuntament o simplement en el Google posar escoles de proximitat Sabadell i us sortirà una adreça i allà us demanarà la vostra adreça on viviu i us diran exactament quines escoles us toquen, tant públiques com concertades. En aquesta zona, les escoles que estem, Creu Alta, que són poquetes, seríem l'Escola Sant Muntada, seria Ribatallada i Creu Alta. I després tenim Enric Casasses, que ben bé no tocaria com a Creu Alta, però seria més a la part de centre, però depenent d'on visqueu us pot tocar. També és un espai on no hi ha escola concertada perquè està més cap al centre. Llavors, la manera de poder saber ben bé quines escoles us poden tocar o podeu tenir accés és entrant en aquest web de l'Ajuntament, de proximitats per vivenda. Hi ha una pregunta. Algú preguntava si el màxim de punts és 40. Els punts, hi ha una part de punts que són acumulables. Tenim els punts de germans que són acumulables amb els de proximitat i també són acumulables amb els de discapacitat. Per tant, en el cas imaginem un cas en el qual una persona tingués el màxim de punts, seria aquella persona que tingués els germans aquí, llavors tindria 40 punts, més 30 de la zona, més una discapacitat 10 més una renda mínima 10 més, doncs s'ajuntaria amb 90 punts. Això no passa, això habitualment no passa, però diguem que els punts en aquest apartat són acumulables. Sí, alguna família heu pregunteu el tema del multinivell, si ho mantindrem o no, i en el cas de mantenir-ho, si els germans estarien junts. El fet de mantenir els germans junts és una mesura Covid. Per què? Perquè si hi havia un contagi d'un dels germans, imagineu el que hauríem de fer és hauríem de confinar 2 grups. Llavors, ha sigut un criteri única i exclusivament Covid. No és un criteri pedagògic, no hi ha cap argumentació pedagògica. Sí que és veritat que ens hem trobat cursos que tenim germans que són bessons o bessones i no hi ha cap tipus de problema, cadascú ha generat la seva personalitat. Estem veient que tampoc està havent problema amb els germans que comparteixen curs, o sigui que no està suposant un problema per ells i per elles, però sí que realment no és un criteri pedagògic, sinó que és un criteri sanitari. O sigui, ha sigut un criteri sanitari totalment. I el tema dels deures, en el nostre cas, nosaltres tenim un protocol, per dir-ho d'una manera, un acord com a escola, i es fa la proposta d'un cop a la setmana deures. No som partidaris de fer deures, però sí que creiem que havíem de buscar, no podíem fer extrems, ni blanco ni negro, havíem de buscar uns grisos perquè més que res, quan vagin a l'institut, aquest canvi no sigui tan radical. Llavors, quina tipologia de deures se'ls proposa als nens i a les nenes? Són deures molt globalitzats i molt competencials. Normalment estan relacionats amb els propis projectes que fan a l'aula. Un exemple, per exemple, és que estem treballant
com mesurem el temps amb el nostre propi cos, amb el nostre dia a dia, i els hem demanat als nens i les nenes que busquin evidències de creixement a casa seva, a partir de sabates, de jerseis. Llavors, això són deures que nosaltres els hi donem per fer a casa. És aquesta tipologia de deures. I puntualment, perquè ells i elles ens ho demanen, que és curiós que quan deixes de treballar de manera més sistemàtica, allò de fer moltes sumes, 20 sumes a la vegada, els nens i nenes t'ho demanen que ho volen fer, perquè aquí a l'escola no ho fem. Llavors, això pot ser que sigui una activitat que ells es proposi per fer a casa. Per què? Perquè els agrada, els motiva i l'algoritme el tenen i el volen practicar. Però són més deures competencials globalitzats que no de contingut propi. Llavors, es fa un cop a la setmana i dura d'una setmana a l'altra, que hi ha la proposta. Com fer bolet a P3, hi ha possibilitat que es torni a fer un bolet a P3 i com treballen l'estic a l'aula. El bolet a P3. Us expliquem una miqueta també la nostra situació com a escola. Nosaltres durant 2 cursos hem acollit 2 bolets, que és l'actual P4 i l'actual P5. L'any passat es va fer la proposta, segurament ho vau sentir o no, de poder fer una doble línia a l'escola. La situació de l'escola, o sigui, el projecte d'escola no està en perill perquè hi hagi una segona línia, sinó que el propi edifici no pot assumir una segona línia. Per què? Perquè és un edifici, com hem dit abans, molt antic, els espais són limitats, les mesures de seguretat són molt precàries, en aquest sentit no ens enganyarem, això ho sap tothom i ho sap l'AMPA i s'ha parlat. Llavors, un edifici no pot assumir un nombre tan elevat d'alumnes com per omplir-ho i tot i així ens faltarien espais. Llavors, posar un altre bolet és complicat perquè ja ens van dir des d'Educació que aquella escola que assumís un bolet seria perquè obriria una segona línia. En el nostre cas, actualment, no hi hauria espai per a aquest bolet, seria un tercer bolet, sense treure o sense sacrificar, en una situació normalitzada no Covid, però que estem en Covid, però sense sacrificar qualsevol espai com una aula de ciències o una aula de música o una biblioteca que formen part del projecte d'escola. Llavors, què vam plantejar nosaltres? Que sempre i quan hi hagués un projecte ben pensat, dissenyat en cap i peus d'una ampliació d'escola i no de fer un apanyo, per suposat aquest projecte podria créixer. Però s'ha de fer bé, no fer-ho a correcuita. I això és el que el departament està valorant, aviam com dona resposta a aquesta necessitat que existeix des de fa ja 3-4 anys a la Creu Alta i no s'ha donat resposta encara, que és obrir una altra línia. Vull dir que això nosaltres som superconscients, el departament fa 4 anys que és conscient, però a hores d'ara encara no s'ha pres cap decisió ni pel que fa a la muntada ni a altra escola que tinguem coneixement. Que és una necessitat? Sí. Que caldria un altre grup. Nosaltres avui fèiem comptes, 1 o 2, quasi. Però, a hora d'ara, aquí a la muntada no es farà el bolet a P3. Em sap greu. Ens sap greu, sincerament. Sí, ens sap greu. No sé si... Després preguntàveu que si la mestra d'Educació Física fa les sortides a la natura, què passa amb els grups que tenen educació física? Les sortides a la natura, com us hem comentat, són quinzenalment. Llavors, s'organitzen per dies de la setmana. Els dilluns i els dimarts ho fa infantil, dimecres ho fa cicle inicial, dijous ho fa cicle mig i divendres ho fa cicle superior. Dintre de les activitats que es proposen en aquest dia de la natura, s'inclou aquesta educació física, perquè la sortida a la natura en si és una tasca d'educació física. Llavors, l'altra setmana es fa l'educació física en el si de l'escola. Llavors, ja hem fet coincidir en una organització d'horaris perquè l'hora d'educació física d'infantil sigui dilluns i dimarts, l'hora d'educació física de cicle inicial sigui dimecres, l'hora d'educació física de cicle mitjà dijous i l'hora d'educació física de cicle superior divendres. Llavors, en una setmana fan dia a la natura i fan aquesta educació física en un entorn natural i el dia següent fan l'educació física en l'entorn escolar. Així la mestra pot participar i està inclosa dintre de totes aquestes activitats d'educació física. Una setmana sí, una setmana no, en escola i en natura. Algú pregunta com puntua el treball, si teletreballem. Sí, vale.
El tema de les TIC. Nosaltres no tenim aula d'informàtica perquè pròpiament l'era digital està ja dins de les aules. Totes les aules estan dotades de panells digitals, panells interactius, que ja els hem renovat, que són unes pantalles gegants on fem diferents activitats, i queden poques aules on encara tenim les pantalles digitals antigues, amb projector, que aquestes ja les estem renovant. A més, tenim ordinadors a les aules, més tablets. Això sí, no depenem totalment de les TIC. O sigui, les TIC és un recurs més que apliquem en els projectes, però no pel fet de no poder tenir un bon accés a internet, que a vegades ens passa, ens limita el desenvolupar el nostre projecte. O sigui, el món digital per nosaltres és una eina que ens dona informació que els nens han de saber fer servir amb criteri i per això es treballa, poder accedir a un cercador i saber com triar la informació i en això els acompanyem, però no marca el ritme de l'aprenentatge ni molt menys. És una eina més que es fa servir. Llavors, forma part en el nostre dia a dia. No tenim una aula d'informàtica on van a fer X activitats. Això sí que no ho tenim, però perquè les eines estan dins de les aules. O sigui, cada aula té la seva dotació i les fan servir depenent de l'activitat que es porti a terme en aquell dia. També fem una pregunta sobre les activitats matemàtiques i si treballem amb el programa Innovamat. Des de l'escola directament no treballem amb el programa Innovamat. Nosaltres les matemàtiques les entenem com de forma funcional i competencial. Hi ha una part d'operativa que es treballa dintre d'aquestes hores sistemàtiques que us ha comentat la Patrícia, però entenem que els alumnes han de ser competencials en l'ús d'aquestes matemàtiques. Han d'entendre el per què les necessiten, en quines situacions les necessiten i dintre de situacions reals com utilitzen aquestes matemàtiques de forma funcional. Llavors, aquestes matemàtiques apareixen dintre dels projectes que us hem explicat que es gestionen dintre de l'aula. Per exemple, en una notícia del diari sempre trobarem informació matemàtica del dia a dia que ens interessa treballar i a partir del cicle i dels nivells dels alumnes, nosaltres, la feina de docent que fem és introduir aquestes matemàtiques i que ells les entenguin dintre d'un context real. I de forma paral·lela fem unes agrupacions que són o dintre d'aula o en intercicles, que nosaltres li diem 4G, que presentem problemes concrets de situacions reals que els alumnes dintre de petits grups han de trobar respostes i solucionar-les dintre del si de l'aula. Llavors, són les maneres com treballem les matemàtiques. I després, aquesta part més operativa i més concreta les treballem amb hores sistemàtiques on fem com un KitKat i diem, doncs mira, ara necessitem resoldre com es gestiona aquesta operació. Llavors, ho fem aquí. Llavors, a les matemàtiques els donem una resposta pluridisciplinar depenent de la situació que ens trobem. No sé si teniu algun dubte, alguna pregunta més que vulgueu fer. No? Això és que hem fet bé la feina. Això és que ho hem fet bé, o això ho esperem. Dir-vos que us hem enviat un correu electrònic a tots vosaltres, donar-vos hora per dissabte, al dematí, per poder ensenyar-vos el que serien les instal·lacions de l'escola. Sí que us demanem que aquell dia ens trobareu aquí, serem les 3, l'equip de mestres que falta perquè el veieu aquí l'hem volgut preservar. Llavors sí que hi serem les 3 persones, tindreu accés a les hores que us hem donat i tindreu 30 minuts per poder veure diferents espais que deixarem oberts, que són els que tenen vida ara mateix a l'escola, perquè els pugueu conèixer. Sí que us demanem, sisplau, sobretot, que si teniu dubtes ens ho feu arribar per correu electrònic per evitar el mínim de contacte possible, no perquè no ens agradi parlar amb la gent, perquè sembla que no ens agradi parlar amb vosaltres ni us vulguem conèixer, tot el contrari, sinó per seguretat de tots, vostra i nostra, d'acord? Llavors, si teniu dubtes, si ara quan acabem aquesta videotrucada encara el vostre cap va donant voltes i, ostres, és que li hauria d'haver dit o hauríem d'haver dit, escriviu un correu i nosaltres us responem el més aviat possible. I si no, el dissabte, quan veieu els espais, igual, qualsevol cosa que us pugui venir al cap, doncs ens ho feu. Tema d'assetjament escolar, resolució de conflictes, com els preveniu i gestionem? Aquesta pregunta és molt bona. Dir-vos que ho gestionem, no tenim pròpiament un programa, sinó que la forma de treballar és una pròpia prevenció
de tot el tema de conflictes. Com us hem dit al principi, en part de la presentació, la conversa té un pes molt important en la nostra manera d'aprendre i el fet d'aquesta conversa que no és unidireccional, sinó que el que intentem és que entre ells s'aprenguin a escoltar, aprenguin a prendre acords, a decidir, a tenir una escolta activa, és una de les primeres mesures que hem vist, o les primeres accions que hem vist que es veuen clarament en resolució de conflictes. Quan hi ha un conflicte, saben parlar entre ells i elles. I això nosaltres no ho vèiem al principi i han sigut mestres que venen a fer substitucions o que venen de pràctiques que dius, ostres, és que a l'hora del pati, que és quan es generen aquests conflictes normalment, diu, entre ells poden arribar a prendre decisions i a solucionar-ho, no? Dius, ostres, doncs mira, gràcies a les estones de conversa d'aula, de treball en equip, que som sovint, hem vist que ja és una pròpia prevenció i gestió de propis conflictes d'escola. Ara, quan hi ha un conflicte, per suposat, tenim un reglament d'escola. L'únic que nosaltres som més partidàries de parlar-ne, tots ens coneixem en aquesta escola, realment tots, o sigui, els mestres coneixem a tots els nens i nenes i els nens i nenes ens coneixen a tots els mestres, als adults, i tenim la capacitat de poder raonar i arribar a acords amb aquests nens i nenes que necessitin una atenció més individualitzada en quant a la seva actitud en el seu dia a dia. Llavors, no hem hagut de prendre mesures restrictives molt dures, per dir-ho d'una manera. També tenim delegats d'aula, o sigui, delegats i delegades. Cada aula té un representant que aporta o que ens comunica si hi ha conflictes, si hi ha decisions d'aula, i això es fa també a nivell de tutoria. O sigui, es parla, en aquestes estones de tutoria es parla de la part que hem après i què hem après durant aquella setmana i com ens hem sentit, si hi ha algun conflicte o no. Llavors, es pot gestionar, ho gestionem des de moltes vessants d'escola, no només amb unes estonetes de treball en valor, sinó que en el nostre dia a dia ja fa de prevenció d'aquests conflictes. Sí? Vale. En el moment de la preinscripció, les preinscripcions es poden entrar des del 15 fins al 24. Teniu temps fins a l'últim dia i més si es fa de manera telemàtica. Poden entrar, no me'n recordo fins a quina hora, però vull dir, no s'ha de limitar a l'horari lectiu, de manera que es poden entrar fins al final. Si vosaltres us voleu esperar fins al final i ens voleu anar trucant a veure quantes preinscripcions tenim i com estem de places, i si hi ha, per exemple, si per exemple hi ha gent que fa preinscripció i tenen punts extras, tipus punts de família nombrosa, punts de renda garantida o de discapacitat a la família, aquesta gent ja sabem que estarà i que tindrà plaça. De manera que si vosaltres feu una preinscripció i després us voleu desdir, no passa res, ho podeu fer dintre del període, o si voleu esperar fins al final per veure si hi ha places o possibilitats, doncs ens podeu trucar, nosaltres us explicarem en tot moment com ho tenim fins a aquell dia, us podem dir, tenim tantes preinscripcions, tantes de 30 punts, tantes de tal, sense noms, evidentment, perquè hem de garantir la privacitat de dades, però us podem dir com està la situació a cada moment. A primer de primària, ara veig el xat, a primer de primària tenim 5 places. Està bastant bé tenint en compte com estan altres escoles. O sigui que a primer de primària ja està bé, la situació està bé. De tota manera, qui estigui escolaritzat en un altre centre, si li donen i no li agrada, no hi ha problema. Tu pots fer així amb la plaça que t'han donat i ja està. No fas la matrícula i ja està. La preinscripció no obliga a matricular en el centre que us han donat, sinó que pots tornar a la situació prèvia i dir no m'interessa i no passa res. Pregunteu com es fan les entrades al centre. Les entrades al centre, tal com les fem aquest any, no és la forma habitual com les fem a l'escola. Com us ha explicat la Patrícia, en el projecte de l'escola, l'entrada al centre es va fent de forma gradual i quan entren a la classe tenen una mitja estona de lectura que li donem molta importància. Llavors, també és un moment compartit on la mestra fa una lectura o els nens escullen la seva lectura i és l'entrada en tot el moment educatiu del dia a dia. Llavors, aquest any sí que pel tema de Covid les entrades
es reparteixen en 20 minuts d'entrada i de sortida, tant al matí com a la tarda, però que això, de cara al curs vinent, depenent com estigui la situació sanitària, doncs ja us ho anirem confirmant. D'acord? Llavors, pregunteu per l'adaptació de P3. Sí, es fa un horari especial per les famílies de P3 i els vostres fills tenen uns dies d'adaptació en els que venen unes hores i ja repartim els alumnes perquè hi hagi franges horàries en les que venen una estona, un grup, una part del grup, després s'amplia el grup i s'amplia el temps. D'acord? Això, quan s'apropi el mes de setembre, ja us aniríem informant de com fem aquesta adaptació, quins són els grups i a quina hora us tocaria venir i quants dies fem d'adaptació. També dir-vos que aquest any, amb les agrupacions multinivells, aquesta adaptació de P3 ha sigut superràpida, perquè amb el grup de P4 i de P5 es compensaven, feien relacions, entre ells s'entenien i els nens de P3 ràpidament han fet una integració boníssima. També perquè en el grup hi havia els germans i això els ha ajudat moltíssim a situar-se dintre de l'escola. El que tot això us ho deixem en parèntesis, us expliquem com ho fem en situació sense Covid i en situació amb Covid i depèn les consignes que ens donin per setembre, no us preocupeu perquè us informarem de com es fa tot aquest període d'adaptació, de com seran les entrades i sortides, depenent del departament les consignes que ens donin. Això que us explicàvem seria en el cas de P3. En el cas de primer, els alumnes a primària es fa tota una presentació dintre del grup, es busquen companys que els hi facin com de tutor, com d'acompanyament. Els mestres ens preocupem molt de que coneixin tots els entorns escolars, que tinguin molt clar l'horari. Llavors, durant les primeres setmanes es fa un acompanyament guiat per part dels companys i per part dels mestres. Tothom sabem quins són els alumnes que s'integren nous en els grups i mirem molt el període d'adaptació i com ho estan vivint. També us hem de dir que quan tenim alumnes que s'integren dintre dels grups de primària, la integració és molt fàcil. El nostre horari també ho facilita molt com organitzem les sessions. Penseu que també hi ha situacions d'entre grups, del grup aula, del grup dintre dels cicles. Llavors, les relacions socials és una cosa habitual que treballem dintre del funcionament de l'escola. I els nens de primària, quan entren dintre de grups, el seu període d'adaptació és molt ràpid i en seguida coneixen a l'escola i agafen confiança amb els mestres i amb els companys. Tothom ha entès el que parlàvem? S'ha entès bé? Sí? Doncs no sé si no teniu més dubtes. Si aquest any, com hem dit abans, tota la preinscripció és telemàtica, per tant, els documents s'han d'escanejar o fer fotos també val. Si és una foto que es veu una mica clara, que no es vegi el paper arrugat ni res d'això, es poden enviar escanejats o en fotografia al mail de l'escola. Tota aquesta informació la tindrem. Estem adaptant el web i aviat ja farem un canvi en el web, un apartat on digui preinscripció i allà trobareu l'enllaç per accedir a aquestes zones dins de l'àrea de escoles dins de la zona de proximitat, trobareu les instruccions, trobareu com fer-ho, trobareu l'enllaç, ho trobareu tot en el web. No cal signatura digital per a preinscripció. Escanejar, firmar i enviar. I normalment el que es fa servir com d'acusament, acusa de recibo, no sé com es diu en català, com de comprovant, doncs ja és el mail. La documentació que es sol·licita normalment és el llibre de família, el DNI del sol·licitant i llavors el DNI de l'alumne si en té i si l'adreça que consta en el DNI no és la que al·legueu per fer la preinscripció, llavors se sol·licita un volant d'empadronament del lloc on esteu empadronats. En principi és això. Després ja a l'hora de fer la matrícula, ja sigui aquí o en un altre lloc, ja es demana carnet vacunal i la targeta sanitària, etc. Això, i qualsevol documentació justificativa dels punts que al·legueu. És a dir, si al·legueu una discapacitat d'un familiar, doncs el carnet de discapacitat o el carnet de família nombrosa o la justificació de renda mínima garantida, etc. O sigui, qualsevol cosa que al·legueu, la documentació acreditativa i justificativa, la de l'afiliació, la de la identificació i la dels criteris.
Podeu trucar per preguntar això, no hi ha problema. Tantes vegades com necessiteu. Val, perfecte. Doncs... Perdó. Perfecte, ja està. Si no teniu cap dubte més, us recordem que dissabte us esperem aquí a l'escola. Ens coneixerem de lluny però de prop i qualsevol tema que us pugui sorgir estem a la vostra disposició, d'acord? Per telèfon o per correu electrònic. Molt de gust d'haver-vos conegut d'aquesta manera avui a tothom i gràcies, moltíssimes gràcies per ser-hi i per aquesta estona. Que tingueu bona tarda. Adéu. Adéu, molta sort a tothom. Em preguntaven si només amb el DNI. Sí, només amb el DNI, com hem dit, l'adreça que poseu per la prescripció sigui la mateixa que la que consta en el DNI. Si és diferent, llavors cal el volant d'empadronament. Gràcies a tots per venir.